Presentem M'esperaràs, de Carles Alberola, obra guanyadora del 8è Premi de Teatre Ciutat d'Alzira, Palanca i Roca, publicada per Edicions Bromera. Carles, benvingut. Hola, què tal? Què conta M'esperaràs? M'esperaràs? Esperaràs. Bueno, és una obra que naix... A vegades les obres naixen a partir de determinades premisses, no? Jo volia parlar del fet que les coses poden succeir malgrat un entorn que et fa impossible creure, no? En el demà, en el que ets, en el que desitges. I a partir d'ahir vaig anar trensant com una peripècia, d'alguna manera, és l'obra més ortodoxa que he escrit, amb unitat d'espai, de temps, amb la seva estructura aristotèlica, diguem-ho així, no? I bueno, parla, pues d'això, com I malgrat que se creme la cara en el forn. Sí, amb el perill de que les coses no isquen com ho creu, però sí. Jo soc dels que pensen que si desitges una cosa realment, si creus en ella i sobretot si lluites per aconseguir el que desitges, probablement moltes de les coses es fan realitat. I si no, en aquest viatge hauràs quedat com satisfet, no? Crec que una de les pitjors coses que hi ha en la vida és com deixar passar allò que realment tu creu que és poderós per a algú. Crec molt en les intuïcions i per tant crec que quan coneixes o bé una persona o tens la sensació d'una feina o determinat lloc, no, et fa goig anar a visitar-lo, doncs has de fer-ho, perquè si no és perdre una oportunitat. Com va sorgir la idea de M'esperaràs? Doncs ve d'un anterior text que es diu 13. Molts dels textos naixen dels textos anteriors, no? Sobretot d'idees, de fragments que no has pogut desenvolupar lo suficient, no? I en 13 eren un espectacle de 13 històries, n'hi havia una que jo sempre pensava que tenia un potencial com per si mateixa poder construir una obra, no? I després de 4 o 5 anys de pegar-li voltes, tenim com a base aquesta història, l'encontre entre dues persones que estan en les antípodes, tant per la seva edat, per les seues vivències, pels seus desitjos, al mateix temps es complementen, no? Jo sempre m'agrada pensar que són un de l'altre com àngels de la guarda, gent que te pot ajudar a recol·locar determinades coses, i això va ser el motor de partida d'escriptura, no? Després ha sigut un procés molt llarg. En aquesta partida d'escriptura estava clar que els dos personatges masculins, un eres tu i l'altre era Fred Picó, o no? No, en principi no, perquè curiosament nosaltres sempre fem els textos, jo escric normalment els textos en base a la seva producció escènica, però aquesta va néixer com un encàrrec que em van fer per a fora de la nostra companyia i aleshores ho vaig escriure sense pensar en nosaltres com a actors. Tot i que quan la gent la llegia sempre em deia, bueno, sou tu i Alfred, no? I probablement hi ha alguna cosa que es filtre en l'escriptura, que és el fet de conèixer molt a determinades persones, a gent en la que portes molt de temps treballant, i mira per on, després, en el temps, aquest espectacle no es va muntar fora de la nostra companyia, sinó que vam decidir muntar-lo nosaltres, i ahir sí que Alfred i jo vam estar de seguida. I ahir va vindre l'estrena, una estrena a la ciutat de València, en què ha sigut tot un èxit, tant en castellà com en valencià. Sí, la veritat és que estem molt contents de com ha anat l'espectacle, crec que hem fet un bon treball. A l'espectacle està l'Alfred, està Rebeca Baix i Cristina García, que són uns actors fantàstics, i he tingut la sort de codirigir l'espectacle amb Carles Sanjaime, que és un tio realment genial treballant, no? I s'ha produït aquesta química que sempre demanes, no? Que allò que tu estàs molt de temps treballant a la sala d'assajos, doncs qualle i fas gaudir a la gent al pati de butaques, no? I això és el que ha passat, ha sigut un mes molt intens. Done fe. I tant en castellà com en valencià, no? Tant de bo pugui tindre una llarga vida bé en la nostra companyia o en altres, no? I que la gent pugui gaudir al teatre. Jo crec que una de les sensacions més importants que necessiten la gent que fa teatre és que l'espectador tingui la sensació de que si va a veure un espectacle va gaudir, realment li va valdre la pena, no? Fer aquest esforç d'eixir de casa i deixar que algú en directe li conté una història. I això és el nostre repte, el nostre compromís. La traducció en castellà també t'has encarregat tu? De la versió castellana sí. Què ha sigut més difícil? Perquè sempre ho pregunte, no? Se concebeixen les històries en una llengua i després han de passar a una altra. És un procés de reescriptura, i sobretot així en comèdia, que estan els acudits. Quin exercici, quines dificultats has tingut? Perquè no perga l'espirit. Pel que fa a la versió, no tant, no?
diguem-ne que la dificultat està en el fet que tu, durant un període de vora 3 mesos, sistematitzes tota una sèrie de coses físiques, orgàniques, verbals, en una llengua. I quan has de fer el trànsit a una altra, sempre el castellà té més síl·labes, els accents estan en uns altres llocs, els impulsos canvien una miqueta. Tens la sensació a vegades que ets un poc ortopèdic a l'hora de dir les coses, però això es vens al cap de poc de temps. I després has d'afinar una miqueta en determinats gags o en determinades expressions per a que la potència que té una llengua continua tenint-la en l'altra. Jo crec que funciona exactament igual. De fet, això ens ha passat així al Thalia. On està el secret Carles Alberol, o millor dit, on està el secret Albena? Bueno, no hi ha secrets? No hi ha secrets, no hi ha secrets. En aquesta professió a mi m'agrada dir que, com deia William Goldman, un guionista molt famós, ningú sap res, ningú sap on s'amaga una bona història. Tu t'endinses guiat per impulsos, per sensacions, vols d'alguna manera compartir allò privat amb el públic. Jo crec que quan es produeix el fet que l'espectador acaba de completar la història que tu estàs contant dalt de l'escenari és quan l'obra agafa una altra dimensió, perquè ja no és només el que està escrit, ja no és només el que interpreten els personatges, sinó és el que viu l'espectador a través d'eixa història. Per aconseguir això no ho saps, perquè si ho sabrem tots intentaríem fer-ho, però sí que crec que és intentar que hi hagi alguna cosa molt privada, que l'espectador tingui la sensació que estàs parlant-li d'ell mateix, que puga transitar per territoris coneguts, però això no ho saps mai. Moltes vegades jo sempre dic que he de triar coses que per a mi siguin importants, perquè per un costat està el temps d'escriptura, per un altre el temps d'assajos, després el temps de representació, i ha de ser molt important per a un mateix poder tenir la sensació que allò que està contant és el que ha de fer en aquest moment, i és molt de temps el que ho has de fer. Per tant, tractes de trobar coses que a tu t'interessen molt, amb l'esperança que a la gent també li puguin interessar. Ja per acabar, una pregunta. És veritat que els vicedegans de facultat lliguen tant? No és la primera vegada que m'ho diuen, Bueno, suposo que hi haurà algun vicedegà que sí que... O alcen les nòvies. Serà un exitós devorador. Sí, va ser un acudit a partir de coses que escoltes, que et conten. Moltes vegades les històries naixen d'algun comentari que fa algú i tu veus que pot ser una metàfora xula, però igual que hi ha vicedegans que pot funcionar, hi ha professors de filologia, com és el cas de l'altre personatge, que no és menjar un torrado en la vida. M'esperaràs, Carles Alberola, Bromera Teatre, Premi Ciutat d'Alzira, Palanca i Roca. Moltes gràcies per haver compartit estos minuts amb nosaltres i molt d'èxit amb el llibre i amb la funció. Moltes gràcies a vosaltres.